Primer que res, anem a aprovar la urgència de la convocatòria extraordinària urgent. El tema de l'urgència ha sigut simplement el que és la documentació la teniu des del dia que corresponia, el que passa que no podíem arribar a l'elaboració de l'expedient aquest dia i perquè el ple fer-lo avui dilluns necessitàvem que se convocara urgent. En principi la justificació és això. Si teniu alguna aclaració, si no us votem la urgència ja està. Nosaltres no topetem la urgència d'un pressupost tan ràpid, si no n'hi ha un altre motiu. La urgència és simplement del fet que s'ha convocat dijous en vez de convocar-se dimecres. Però la informació rellevant la teníeu des del dia que corresponia. De tota manera, ja dic, votem la urgència i ja està, no té més. Vots a favor de l'aprovació per urgència? En contra? Gràcies. Hi ha dins del ple, el primer punt és l'aprovació del pressupost. Ja havíem tingut el divendres una reunió per parlar del tema, però si s'ha quedat alguna qüestió sobre la taula, si voleu preguntar alguna cosa. Mira, nosaltres, jo què sé, el que ens ha donat temps a veure és la taxa de domini públic entre vehicles, ens fiques la mateixa quantitat que l'any passat, el pressupost, quan en teoria aquesta taxa s'ha augmentat el doble. No s'ha augmentat el doble. No paguem el doble, és que tenim més taxa de... No, ha passat de 36 a 60 i l'any passat ja s'havia pagat 60. Entonces no s'ha augmentat perquè estem... En l'any 2022 ja s'havia fet aquest increment de 36 euros a 60. Per tant, estem parlant que el 23 és el mateix que el 22. No n'hi ha pujar, la pujar ja s'havia aplicat l'any passat. Alguna altra pregunta més? No, és que saps el que passa? Que no ens estirem fer la comissió i tal i no ens dona temps de mirar-ho tot. Estàvem mirant que faltaven coses i d'això que... Vale, no, dic, el que vos ha enviat per el PDF. Sobretot per dedicar temps a explicar-lo, simplement si ja l'havíem explicat, passem a votar-lo per agilitzar. Si teniu alguna pregunta la tenim i si no... Jo pregunto, no, jo vull fer una observació. A veure, nosaltres el votarem a favor perquè, com ja vam dir l'any passat, no volem ficar pals a les rodes, volem que seguisca tot avant i avant. Però seguim pensant el mateix i anem a dir el mateix que diguérem l'any passat. Veiem que encara segueix sent un pressupost continuista, l'estructura dels ingressos segueix sent prou feble, ja que no més o menys ve a ser un 46% els ingressos estables, fixes, el que estan coberts, i per a que funcioni bé un ajuntament té que ser com a mínim un 60%. Aleshores, com he dit, és una estructura prou feble que si això se modificara i fora un poc més robusta permetria oferir més serveis públics i millorar el que és el poble. En principi, que la recaptació està basada en dos recursos principals. Recursos d'impost i taxes, que això és una quantitat que estarà al voltant del 30%, i una altra part és la participació en tributs de l'Estat, que això és una part també que és estable, entonces no sé a què te referisses. A l'IBI principalment. A l'IBI i tot el que són les taxes. Però què té d'inestabilitat l'IBI? No, inestabilitat no dic. Dic que no... A veure, per a que funcioni bé un ajuntament, per el nostre punt de vista, el 60% del que són els ingressos fixes tindria que superar o ser un 60%. Actualment no arriba ni al 50%. Te refieres que hauríem pujar l'IBI? No estic dient dels impostos fixes que tenim. Però significa pujar els impostos. Home. El nom. És que, evidentment, si tu actualment ja no és la primera volta que ho diem, som el poble que menys impostos paguem, però també això repercuteix menys al poble. El que diem és,
simplement hem dit l'anem a votar a favor perquè evidentment no volem ficar... No, això era per aclarir... Però, clar, evidentment, si no n'hi ha una estructura feble, o sigui, ni una estructura forta en el que són els ingressos, en quan n'hi ha un imprevist, qualsevol cosa, pues se poden veure perjudicats perquè només treballem arreglo a subvencions, se dediquem a cobrir el dia a dia. No, bueno, subvencions. La participació en tributs de l'Estat no és una subvenció. Bueno, però el demés... No és una subvenció. Però en inversions principalment ho fem a través de subvencions. És el que estem dient. Sí, vale. Entenem el concepte, el que vull dir. No el vull portar cap a on no és. No, però és que si hagués dit, no, mira, les inversions se cobreixen en transferències de... Sí, el que està clar és una cosa, que si els ingressos es reduïm i cada volta són menys, al final això reverteix menys en la població i no podem fer polítiques socials sostenibles. Això és el que estem dient, simplement. És una manera d'entendre-ho justificat. És el mateix, seguim en la mateixa argumentació que l'any passat perquè els pressupostos al fi i al cap són pràcticament iguals. Nosaltres considerem que els ingressos que procedeixen del principal ingrés que és l'IBI, el principal ingrés propi que és l'IBI, des de l'any 2013 han anat ajustant-se a la realitat. Pujar de valors catastrals han compensat i també va lligat al fet que, com s'ha comentat a vegades així en el ple, som el poble amb menys renta per càpita de la comarca i això també té una repercussió, sobretot quan l'estructura de propietat de les vivendes és que la gent sol ser propietària de la vivenda on viu, sol ser. Entonces té aquesta contraprestació, però de totes maneres és un tema que en algun moment n'hi haurà que replantejar el que n'hi ha que anar adequant aquesta estructura, però en aquest moment estem cobrint una situació de necessitat en la població perquè aquesta renta és inferior a la mitjana, per això és. Passem entonces ja a votació? Nosaltres votarem en contra. Primer de tot, com ja sabeu, no estem a favor del sou que té l'alcalde, ja que un poble de 2.168 habitants paguem per cada habitant 31 en 15 euros i és l'alcalde que més cobra del Camp de Morvedre. Per segon, el local que voleu llogar per a guardar material tampoc ens pareix correcte quan dalt n'hi ha lloc per a guardar material, dalt del metge també tenim un lloc per a guardar material i crec que és diners que es destina, si que n'hi ha llocs per a poder fer servir. I després el tema de les festes locals, pensem que ja que, com vam dir l'altre dia, que ja que pugen els preus, que se destinen més diners a les festes, perquè en realitat, si no fora per les penyes de bous que fan en festes, no n'hi haurien festes. No n'hi haurien festes. En 100.000 euros no n'hi ha diners suficients per a festes? Doncs no. No. Perquè si tu puja, al final ens anem a quedar igual. Per això estic parlant, gràcies. Per això la gent paga impostos, i pensem que n'hi ha d'aquests diners, podeu destinar-los, per exemple, als paelleros, que es tornareu a fer, adequar un poc el pla de l'era, que ahir darrere n'hi ha una pista de tennis, o de frontó, no recordo molt bé ara, que no se pot fer servir, fer, per exemple, els caps de setmana teatres o una escola matinera, o, per exemple, agarrar i adequar aquest cementeri, que és vergonyós com el teniu. Com el tenim nosaltres. Home, és que és municipal i tu eres... És que com dius, com el teniu... Home, és que com el teniu, jo no el tinc així. Però respecte a l'escola matinera, l'any passat se va fer per veure si volien els nanos o els pares que se feren no anaven xiquets. Bueno, però jo sí que sé de gent que voldria una escola matinera i no se fa. En canvi, foren 3 xiquets. És un tema d'oferta, és un tema de demanda. Bueno, però si tu destines uns diners per fer una escola matinera, avui tindràs 3, al mes que ve potser no tingues 5. O 2. Bueno, però dona servei a la gent del poble. El tema de festes, jo crec que som el poble
ajuntament que més diners destina a festes de molta contorna. El tema del sou de l'alcalde, hi ha alcaldes en la comarca que cobren més, el que fa que no... Tenim que veure el que cobra l'alcalde de Sagunto, el que cobra l'alcalde... Vols que t'ho diga? Dime-ho. Mira. No, bueno, si vols t'ho dic perquè ho tinc. Perquè m'ho passaré en un article. Ah, l'article. Vale, me passaré en l'article. Vale? Vale. Està, dic, el tema de festes, el tema INSE. El tema dels paelleros. S'ha licitat la construcció de la zona recreativa del Parc dels Gossos que porta incluïda els paelleros. Avui mateix s'ha obert la taula de contratació i s'ha seleccionat el possible adjudicatari. El tema de l'escoleta matinera, com han dit, és una qüestió de demanda. S'ha oferit i durant diversos mesos, fa un cert temps, tinguem l'escola matinera en 2, 3 xiquets, n'hi ha serveis que se tenen que oferir quan hi ha demanda, si no n'hi ha demanda no. Mira, al final són uns requeriments que no s'ajusten a la realitat del nostre poble. Però de totes maneres, al final... És donar un servici al poble. Sí. Vinga que siguin per 3 xiquets, doncs mira, se contracta una persona i té 3 xiquets. I dona servici als veïns del poble, però bueno. És una manera d'entendre-ho. N'hi ha serveis que se poden fer quan tenen una demanda i n'hi ha altres que no se poden fer si no n'hi ha una demanda mínima. Al final, perquè també tenim unes necessitats prioritàries i això pot ser, segons ho consideres, pot ser o no. Nosaltres considerem que n'hi ha altres i oferim espais a disposició dels veïns que en altres pobles no s'ofereixen, oferim espais a disposició d'associacions i organismes que en altres pobles no existeixen i pareix que això tampoc se té en compte. Però de totes maneres, ja dic, hem exposat cada un el nostre posicionament, si no ningú té alguna cosa nova a dir... I per què m'has dit que el cementeri el tenim? Perquè el cementeri és municipal. El cementeri és municipal, però és que el cementeri el teniu. Home, és que el teniu. El tinc jo, tu no el tens. Ja han dit més d'una vegada que el cementeri se va reparar el moment en què se vaig a fer l'ampliació, està prevista per fer en breu. I netejar-ho? Netejar-ho, el cementeri està net. De totes maneres... Has pujat a veure com estava l'habitació en 6, perquè és que... Sí, claro, una habitació que algú havia rebentat la porta. Però és que no s'ho les portes soles. La dels cremaus també, després l'altra porta que està tancada, baix té un forat, no sols és una porta, són 3. Portes que donen accés a espais que no s'utilitzen. Bueno, però dona igual, un poquet així pot estar. Bueno, doncs se farà en el seu moment. Com ja t'he dit, se va fer una actuació integral en el cementeri en el qual se van a construir una sèrie de nínxols per ampliar-lo, se rehabilitarà alguns nínxols que estan danyats i se rehabilitarà la zona d'autòpsies i la capella. És així, en el moment en què se faci, se farà tot. Són espais que no s'utilitzen, que requeren una actuació, sí, però no és una actuació urgent. Per tant, va anar condicionar el moment en què se faci, allí se faci a fer una intervenció. No és qüestió d'anar de manera habitual a fer rehabilitacions si tenim previst fer una rehabilitació més intensa. Però se pot estar net. Claro. I els rincons allí del cementeri... dona vergonya. I la capella... Això tenia que estar net. I la capella se digui en desembre, i en gener en el ple se torna a comentar, i tu vas ser quan me contestaves a mi que me deies que éreu sabedors, i les fotos les he fet jo, i vas pujar l'altre dia, i aquesta foto de la foto d'ara a la foto de desembre està igual. No ha sigut capaç ningú anar a netejar aquesta capella, i les pedres estan igual, ara que fa 3 mesos. Jo no estic dient que per un poc de manteniment, sabent com està, un poc de manteniment. Ja t'he dit que és una actuació que està condicionada al moment en què se vaig a fer l'actuació principal. Bueno, anem a veure. Anem a intentar que això no se'n vagi per una discussió de carrer. Home, de carrer no. Tenim el mateix de parlar tu que jo. Bueno, no les mateixes maneres. Vale. Pues passem entonces ja a votació, si us pareix. Vots a favor del pressupost? 7. Vots en contra? 3. Vale, gràcies.
I el segon punt és l'expedient 75-2023 de contractació. L'objecte d'aquest expedient és donar cobertura a l'adscripció de l'Ajuntament a la central de compres de la Diputació. Una central de compres que solem utilitzar de manera habitual per a certes contractacions. Diputació t'ofereix a través de procediments de licitació l'escriure's aquests procediments de licitació i no tindràs que tornar a fer l'Ajuntament cada vegada. I aquests processos també tenen una caducitat. Ara s'obre un termini de 4 anys per a aquest nou conveni en el que nosaltres el que fem és adherir-se o no adherir-se. L'opció d'adherir-se és lliure, comporta l'única obligació de seguir un procediment, no tenim obligació d'usar-lo. Per tant, nosaltres podem estar adherits a la central de compres i usar-la en allò que ens pugui interessar i en el que no ens pugui interessar no tenim aquesta obligació. Només és seguir el procediment adequat. La central de compres és un procediment interessant, com fem altres vegades en la Federació de Municipis, en la Conselleries, Generalitat i demés, perquè ens permet accedir a preus als quals com a Ajuntament independent seria complicat accedir. Per aquesta raó tenim el contracte de subministres elèctrics, el tenim a través d'ahir i en el futur se suposa que tindrem accés a altres contractes similars o diferents que ens poden afavorir aquesta economia. Llavors, el que portem avui al ple és l'adhesió, segons el format i el model que ens envia la Diputació, a la central de compres per als propers anys. Teniu algun dubte sobre allò? No. Nosaltres fins ara sempre que ha sigut coses d'estes hem votat a favor, sense cap problema. Doncs entonces vots a favor de l'adhesió, unanimitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vale.